Pues avui és la primera vegada, després de la pandèmia, que ens retrobem amb la gent que és assídua o no a la deixalleria. I ho fem per celebrar el Dia Mundial del Medi Ambient. El lema d'enguany és Restaurem el planeta. Clar, el lema és obvi, perquè després del parón de la pandèmia necessitem repensar i començar amb noves dinàmiques. I això és el que celebrem avui. I ho fem amb un concert que no podem celebrar l'any passat amb el mateix conjunt i amb la mateixa voluntat de passar-ho bé i d'explicar temes mediambientals a l'entorn de la deixalleria. A veure, avui aquí a la deixalleria estem de festa. El que volem és celebrar que pues, treballem dia a dia a la guerra, no?, de poder garantir la separació, el reciclatge dels residus, però de tant en tant pues, convé celebrar una mica totes les fites aconseguides, no? Des de que no hi havia contenidors a via pública per separar, fins ara que tenim a la deixalleria i que podem tenir un hort a la deixalleria, fer compostatge, utilitzar els residus per transformar-los en taules com fem aquí o ensenyar a reparar-se les coses a la ciutadania. Muy importante, primero porque este es el sitio donde debemos reciclar y segundo porque habéis unido la música, que creo que, o sea, uniendo la música y el reciclaje, que son temas súper importantes, llegamos a un abanico mucho mayor de personas. Entonces, a mí me ha parecido súper interesante. Mira, una de las primeras cosas me va a proposar, vaig veure per una iniciativa de l'Encarni, ¿vale? Y bueno, yo creo que es importante básicamente para donar una mica de consciència a la gent. Sí, es importante, la veritat. Pero bueno, ¿qué hi farem? No tothom té la mateixa mentalitat que algun, però bueno, està bé que facin coses així.